Jo em reservo el dret de veure com es fa aquest traspàs i com funciona Rodalies un cop estigui en mans directes de la Generalitat o amb aquest consorci, doncs, que hi ha d'haver entre les dues administracions, per valorar. Com a titular queda molt bé, però ara veurem si aquest titular es transforma en una realitat que millori, doncs, al final, les capacitats de transport dels veïns i veïnes de la comarca, no? També s'ha de veure que la plataforma Només Pisos, a on viuen aquestes persones, perquè la plataforma és la plataforma Només Pisos davant de casa meva. Hauria de ser el títol correcte de la plataforma, perquè no s'han oposat a altres construccions, a altres llocs de Premià de Mar. Jo he arribat fins al punt de que jo no assistí al Consell d'Alcaldies per desavinences molt serioses i molt profundes amb el Consell Comarcal. I el Francesc, el president, doncs estava amb tres quarts del mateix. Nosaltres hem predicat molt des de fora que el Consell Comarcal necessitava una revisió profunda, necessitava un reajustament pressupostari i sobretot necessitava no fer més coses de les que té encomanades per no crear uns desequilibris que al final acaben pagant els ajuntaments. Ara estem a dins. Redefinir rols, redimensió de tasques i sobretot de poder explicar molt bé, és una qüestió comunicativa, eh? Ja sap que jo vinc d'aquí, doncs explicar molt bé als ajuntaments que són un aliat i no un element distorsionador de les seves finances, no?